Hola, bon dia. Som el grup dels viatgers i el nostre grup està format per Arua, Quique, Yaiza i Horkwit. I us oferirem la nostra informació sobre la prehistòria. La prehistòria té tres etapes: paleolític, neolític i d'altres mitjans. Dins del paleolític, caçadors i recol·lectors. Dins del neolític, artesans i ramaders i artesans. Agricultors i artesans. Dins de la resta de metalls, agricultors i comerciants. Ara jo us parlaré del paleolític. Paleolític, que vol dir pedra antiga, com que no tenien un habitatge fix, diem que eren nòmades. Van viure en toves per protegir-se de fer i de la humitat, s'alimentaven de la caça, la pesca i de la recol·lecció. Per caçar, perseguien grans homes de rius. Aprofitaven els fruits que la natura s'oferia. Van descobrir el foc, que va permetre cobrar els aliments i, per tant, va contribuir a millorar l'alimentació. I ara, la meva companya Lluïsa s'explicarà coses sobre el neolític. Neolític. El neolític es van establir en poblats, als costats dels camps de cultiu. S'alimentaven de plantes i animals. Els cereals van ser les primeres plantes que es van conrear. Van aprendre a domesticar els animals per després sacrificar-los i poder menjar. Van inventar el fus, el taler i la ceràmica, que va aprofitar per teixir les fibres naturals. Feien vasos de terrissa per després guardar i transportar els aliments. Ara el meu company Harkwit us explicarà la informació sobre els metalls. Els metalls. Van desenvolupar el comerç que va permetre intercanviar productes, metal·lúrgia. No tothom coneixia la manera d'intercanviar productes, fabricar metalls, fabricar armes i... Era feina dels metal·lúrgics. Van inventar la roda que va permetre el transport entre diferents. Van inventar la mercaderia i, per tant, van afavorir l'intercanvi i el comerç entre diferents comunitats. Esperem que heu gaudit de la nostra informació. Moltes gràcies per la vostra atenció.